La Torre Vella de Salou acull per 9è any consecutiu una exposició col·lectiva d'artistes locals. La mostra està formada per obres de 21 pintors amateurs del municipi amb estils, tècniques i temàtiques variades. Pintors de Salou s'ha muntat en el marc de la Festa Major d'hivern del municipi i pretén difondre l'obra dels artistes locals entre els seus convilatants. Els interessats en visitar l'exposició ho poden fer fins al proper 28 de febrer. This is how it works. It feels a little worse than when we drove our hearse right through that screaming crowd while laughing up a storm until we were just bone until it got so warm that none of us could sleep and all the stuff